bon dia. Avui és el 12è dia, 11a etapa. Val? Vinga. Avui sortim de Pales de Rei fins a Arzúa, que són 28,8 quilòmetres i sembla ser que hi ha algun tobogà de pujada i baixada. El que sí fem avui, que no ho hem fet mai, és farem una paradeta enmig del recorregut per dinar, amb un poblet que tothom ens ha recomanat, que hi ha un bon pop, que fins ara l'hem provat poc. En tot cas, sortim i us informarem a l'arribada. Alguna coseta més? El dia està gris, com ahir, hi ha boira, i a veure si no plou o aixeca una mica més aviat, que ahir al final va aixecar amb molta calor i va quedar el dia molt bé. El poble es diu Melide, on anem a menjar pop. Doncs bé, ja per avui i ja està, ja us heu desogat tots. Fins després, adeu. Pales de Rei. And when the Lamb opened the seventh seal, silence covered the sky. El cabazo es un canasto circular que está hecho de palos y cubierto de paja, que está apoyado en una base de piedra y se utilizaba para guardar maíz. Esta es mi edad actual, 55 años y medio.
Hay que celebrarlo esto. Solo nos falta eso para llegar a Santiago. A ver si hay suerte y llegamos. Aquí estem els jubilats i prejubilats d'Endesa, a la nostra ruta del Camí Santiago, i la nostra alegria ha sigut trobar dos companys d'hidroelèctrica, també jubilats o prejubilats, que estan fent el Camí de Santiago, el Pere i el Paco. Llavors, sembla ser que porten una ruta diferent a la nostra i ens explicaran d'on t'han sortit i més o menys quants quilòmetres fan cada dia. Aviam, Pere, d'on t'heu sortit? Nosaltres hem sortit de Pamplona, vam sortir el dia 2, i anem fent una mitjana de 30-35 quilòmetres cada dia. El qual vol dir que ara estem fets puré, que ja no ens aguantem més, que ens queden 2 dies per acabar i, bueno, i l'alegria ha sigut això, trobar-vos a vosaltres aquí tan lluny, després de tants mesos sense veure'ns, menjant pop, això. I llavors, aviam, quin dia teniu previst d'arribar a Santiago, vosaltres? Dilluns al matí. Dilluns al matí. Que ha sigut molt dura la prova o com ho veieu, això? Home, ha sigut dura. Són molts dies caminant molt. Poder, si t'ho prens amb més tranquil·litat, doncs ho vas fent, no? Però hem anat molt de pressa, nosaltres. Hem caminat molt i ara tenim llagues, tendinitis i d'allò, i ganes d'arribar a casa, sobretot. Val, doncs com veieu, a part dels 6 de l'equip nostre de jubilats prejubilats d'Endesa, entre 2 companys més, en el qual som en aquests moments 8 persones d'Endesa que estem fent el Camí de Santiago. Doncs bé, desitjau-vos endavant i ja ens trobarem i, en fi, bueno, felicitats i endavant! Hola, bona tarda. Avui és l'11a etapa que l'hem fet des de Pales del Rei fins a Arzúa. En aquests moments us estem parlant des d'Arzúa. Ha sigut una etapa una mica diferent a les anteriors perquè hem fet una parada per dinar. Hem parat a un poble que és molt típic de menjar el pulpo, que es diu... Melide. Melide. Llavors, després de dinar, doncs ens ha costat una miqueta més fer la marxa.
Ens agrada més la jornada intensiva que la jornada de partida, però bueno, ho hem fet i aquí estem, una mica més cansadets, però bueno, ha anat bé la cosa. Ha sigut molta pujada, molta baixada, i bueno, han trencat les cames una miqueta, però es veu que les tenim ja una mica curtides de tants dies, i de moment anem aguantant. No sé si voleu comentar alguna cosa més, vosaltres? Bueno, ha sigut una cosa curiosa, mentre estàvem dinant, que hem trobat dos companys d'hidroelèctrica que també anaven fent el Camí de Santiago i hem fet una petita entrevista que ja l'haureu vist entremig i res més. El dia ha fet de tot, boira, molta calor i ara està fent fred i boira també per la tarda. Però bueno, ja està, un dia més. Bueno, pues grups de jubilats i prejubilats d'Endesa, Zua, sí? Camí de Santiago, Gramenet TV.